I és impensable concebre per separat la nostra tradició agrícola i les nostres algueries i altres construccions que es van alçar el segle passat. Avui visitem una joia on es produïa un producte vital per a la nostra economia. Fèlix Tena. Matías, esta fàbrica està d'aniversari. Complís 100 anys. Era una juteria. I què és una juteria? Una fàbrica dedicada a l'ús del jute, un producte que era molt important per a l'economia de l'Horta. Us explicarem en què consistia el treball i el seu valor patrimonial encara a dia d'avui. Ara de seguida, tastem eixe pol, però abans atenguen això, perquè és innegable que hi ha productes del camp que contribuïren a canviar el funcionament i el paisatge de l'Horta de València des de poblacions com Foios a finals del segle XIX. I entre d'altres elements, en esta zona estan les creïlles. I precisament també allí es va construir el primer motor de la zona que va provocar tota una revolució en oferir aigua a la carta. Entre camps de creïlles camina avui Fèlix Tena, acompanyat per dos grans savis que coneixen bé eixe terme municipal. Hem vingut ací a Foios amb dues persones que coneixen molt bé el terme per a parlar d'una construcció molt important per l'Horta, que va marcar la història, un abans i un després de la història, de la història de l'Horta, econòmica, social, una revolució. Efectivament, el motor del tercet és una, ho has dit molt bé, una revolució. Mireu la data, 1898. La importància se centra en tres aspectes. Primer, és el primer motor de l'Horta amb capital anglès que posa, diguem-ne, el rec al servici d'una agricultura d'exportació, bàsicament una creïlla que era molt apreciada en el mercat anglès. Una importància decisiva en un aspecte molt important, que és el canvi de propietat. Conteu que tota l'Horta era propietat o bé de l'Església o bé dels senyors feudals. En el cas de Foios, per exemple, del baró d'Alcalalí. Gràcies a l'exportació, gràcies a l'exportació de la creïlla, la propietat se desplaça d'eixos grans propietaris als llauradors que treballen l'Horta. Es democratitza l'Horta. Es democratitza l'Horta. Anem a veure'l. Anem a veure'l. Mira, així podem imaginar-nos tres moments. El moment inicial de 1898, que és el motor de vapor. 20 anys després, el motor elèctric. I ara, el motor dièsel. Aquesta és un poc l'evolució de l'agricultura, de la modernització agrícola de l'Horta. Sí, perquè això continua en actiu. Això continua en actiu. És un suplement del rec tradicional, de les séquies, de la séquia de Montcada, etc. Hem fet fins així també a Vicent García de Vins, és el conegut periodista, també company de Punt Assegut, i volem preguntar-li, perquè ell sap molt de l'entramat que crea això, este motor, al voltant d'això que hi ha un entramat econòmic, social, que desenvolupa l'Horta, no? Són anglesos, com deia Balançà, que venen a l'Horta a fer diners i a industrialitzar l'agricultura de l'Horta. I això provoca que necessites com embolicar-ho, no? Hi ha un senyor alemany, que és d'una família jueva alemanya, que ven a primeries del vin, Hugo Bacharach, ven la família, i ara fa 100 anys que s'inaugura o se posa en marxa la llutera de Foios, en 1926-1927. I això de la llutera què és? Una fàbrica o què és això? És una fàbrica de jute, que són per a fer sacs per a l'exportació de creïlla i ceba a l'Europa central i a Anglaterra. I aquesta fàbrica encara està? Podem veure-la? La fàbrica està i podem veure-la. Anem? Anem. Va, vinga. Parem allí, i ara de seguida fem la visita a eixa fàbrica. I de la taronja passem a parlar de la creïlla i no només del producte, sinó també de la manera de transportar aquestes creïlles. Tradicionalment s'ha fet amb sacs d'un teixit anomenat jute. El jute prové d'una planta d'origen tropical que va començar a ser utilitzada de manera industrial a partir del segle XIX i fins ben entrat el segle XX. El major productor a l'Horta Nord va ser la llutera de Foios, una fàbrica que ara compleix 100 anys i avui les instal·lacions encara continuen en actiu com a factoria, però això sí, dedicada a la producció d'accessoris industrials. L'origen d'aquella fàbrica està lligat a la família Bacharach. Este llibre que tenim ací, aquí va, fugint dels llops,
del periodista Vicent García de Vis, conta aquesta tempestuosa història d'eixa família. I quina relació té aquest relat amb l'horta i la seva evolució? Fèlix Tena li ho ha preguntat a l'autor. Vicent, ja estem així davant la Llutera, no? Esta antiga fàbrica. Sí. Enguany complís 100 anys de la seva construcció. Així arribaren a treballar més de 1.500 persones, homes i dones de tota l'horta nord, inclús de València. I així se feia llute per embolicar les grans exportacions de creïlla i ceba. Què és això del llute? Perquè la gent ja no ho sap. El llute era una espècie de pèl, de pèl vegetal que venia de la Índia i que venia en barcos al port de València i així estava el trenet en un moll enorme. I desembarcar, exactament. I així se posa la fàbrica perquè estava molt ben comunicat amb València i en el Grau per a importar i exportar el material. I encara avui passa per així la via... I funciona este metro que era el trenet. Això eren els sacs, no? Aquests sacs antics que encara podem veure en algun lloc. I això són els sacs antics de llute que servia per a encaixar-la bé en la bodega del barco per a exportar a Hamburg, a Liverpool, a Anvers, a tota Europa. I ara el que sota és un evident valor històric i patrimonial. La veritat és que està molt desaprofitat, però el poble és una cosa molt seua perquè així s'ha emparellat pràcticament tota la joventut de l'horta. Eixe xalet d'ahir que està a mig caiguent-se és de 1942. Allò és del mateix arquitecte de la Finca Roja, és dels anys 26-27. És una autèntica meravella aquest entorn. I la veritat és que, en fi, jo crec que qui més informació te pot donar és l'alcalde. Hem de parlar amb l'alcalde? Naturalment. Doncs anem allà, a veure si ens atén. Vull que comprem una casa en algun carrer tranquil d'esta ciutat. Així tenim l'alcalde de Foios. A veure, volem preguntar-li en quina situació està la rehabilitació d'esta casa. Este xalet, perquè era l'antiga residència del director de la fàbrica, de la Llutera, és un edifici catalogat, és un edifici protegit, és bé local i bé, com a tal, i estant en propietat privada com està, el propietari té l'obligació de mantindre'l. Visat en el 1942 per un arquitecte de tanta rellevància com és Enric Viedma Vidal, que per a que la gent tingui una referència és el mateix arquitecte que va construir la Unión i el Fènix enfront de l'estació de Renfe de València, la Finca Roja i també els xalets dels periodistes de l'Avinguda Blasco Ibáñez, és a dir, és un arquitecte de referència. Tot això, tot aquest patrimoni, però una família que fins i tot has dedicat un llibre a la història d'esta família, una família d'origen jueu que fuig a Alemanya, titular d'esta família. El titular són les guerres i és el patiment de la humanitat. Són els Batxarà, que són jueus alemanys, aquí ho oculte perquè resulta que ja això està mal vist, i un germà d'Hugo, que és l'amo, Hugo Batxarà, que és l'amo d'esta fàbrica, és el que en l'any 35, a les portes de la Guerra Civil, arriba a València, ven que torna una altra guerra, són metges, tenen diners, ho han perdut tot a Múnich, a Baviera, arriben així i veuen com un hàmster que roda en la mateixa roda contínuament de guerra en guerra i acaben en una tragèdia els quatre que només sabreu el final si llegiu el llibre. Caldrà llegir el llibre. Caldrà llegir-lo.